No m'has deixat ni acabar i ja ho has dit. Avui som aquí, a la plaça de Sant Francesc, per saber què sap la gent de Montblanc sobre neurociència. Acompanyeu-me, que ho descobrirem. Us faré unes quantes preguntes, us donaré algunes opcions i m'haureu de dir l'opció que cregueu. I l'important és aprendre, vull dir que no tinguis por de dir que no ho saps o de llançar-te a la piscina. Quin dels següents trastorns psiquiàtrics creieu que té una causa genètica més gran? La depressió, el trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat, l'esquizofrènia, el trastorn obsessiu-compulsiu de la personalitat o Per mi TOC? l'esquizofrènia. No, simple... La depressió. La depressió té un 50% de càrrega genètica. Canvies d'aposta o et mantens en l'aposta? Em mantinc. Doncs, conjuntament amb el TOC, amb el trastorn obsessiu-compulsiu de la personalitat, tenen un 50% aproximadament de càrrega genètica. I també l'esquizofrènia, sí. Doncs l'heu encertat, l'heu clavat perquè és l'esquizofrènia. L'esquizofrènia té un 80% de càrrega genètica. Mira. No tens per què heredar-ho al 100%, ni que si no en tens cap de la teva família tu no ho tindràs, sinó que sempre hi ha una barreja entre els factors genètics i els factors ambientals, que diem. La depressió i del TOC és al voltant d'un 50% depèn de la genètica i el TDAH al voltant d'un 70%. Alguns neurotransmissors jo crec que et sonaran. Ara te'n diré 4 i a veure si em saps dir quin d'aquests 4 està més relacionat amb la felicitat. L'adrenalina, el GABA, el glutamat o la serotonina. La serotonina. La serotonina? No, ho has dit convençut. No m'has deixat ni acabar i ja ho has dit. Clarament, la serotonina és el neurotransmissor que està més associat a la felicitat. L'adrenalina, no. La serotonina. Aquí us heu encertat amb la intuïció, perquè és la serotonina. Bé. La serotonina em sona d'algo, però... Sí! O sigui, té altres funcions, però sí que una de les funcions més importants que té és la de reforçar les emocions positives i, per tant, està associada a la felicitat. Bueno, mira, ni tan mal. Molt bé, doncs ja ho tenim. Aprovat? Què tal? Sí, aprovadíssims. Estem aprovadíssims. L'important és aprendre. Hem Molt acabat bé, millor del que hem molt bé, començat. molt bé. Molt bé, doncs ja ho tenim. Què tal? Com ha anat? Bé. Què tal? Molt bé, Molt bé, no? Clar, que Tot un tot al èxit. 100%, però bueno, sempre s'aprèn alguna cosa. Exacte.